Bon dia, xiuxiuaires. Avui aprendrem a resoldre sudokus des de zero. Aprendrem a resoldre sudokus a totes les dificultats, així que estigueu atents. Començarem aprenent què és un sudoku. Un sudoku és un quadre 9x9 subdividit en 9 quadrats de 3x3. L'objectiu d'un sudoku és molt simple. Tracta d'omplir totes les files, totes les columnes i tots els quadrats amb números de l'1 al 9 sense perdre-ne cap. Aquí un exemple. Podem apreciar que totes les files, columnes i quadrats tenen números de l'1 al 9 i que en cap ocasió es repeteix. Cal aclarar que les diagonals no es tenen en compte. Començarem fent un exemple bàsic. Amb el quadrat i fila que estem assenyalant podem apreciar que només hi falta un número. Tenim l'1, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8 i el 9. Només ens falta el 2, així que ja el podem posar. Seguirem. Amb el que estem assenyalant ara, podem apreciar que al quadrat i a la fila ens falta el 5 i el 9, però a cap fila ni columna que estiguem assenyalant n'hi ha cap. Però mirem, al de sota sí que tenim un 9 al costat del quadre groc. Així vol dir que aquella fila el 9 no hi pot anar, haurà d'anar a la fila de sobre. I per tant el 5 per acabar el quadrat. Un sudoku no fa falta fer-lo amb ordre, de fet generalment no es fa amb ordre. En aquest cas ens interessa fer aquesta fila, perquè hi falta únicament un número. Així que comptem i veiem que hi falta el 5. Podem seguir, per exemple, fent el quadrat. Al quadrat veiem que hi falta el 3 i el 9, i veiem un 3 al final de la fila. Així que ja sabem que va a la fila inferior. I el 9 a sobre. Podem seguir fent la fila. Només hi falta un únic número. El 4 en aquest cas. I podem seguir el quadrat. Amb el quadrat aquest li falta el 6 i el 7. Veiem que tenim un 7 a la columna, així que haurà d'anar a l'esquerra. I el 6 a la dreta. Podem apreciar que a la columna n'en queda només un, el 5, i ja la tenim acabada. Podem continuar fent aquest quadrat, hi falta només un número, un altre cop el 5. Aquí tenim una fila que també n'hi falta un, molt fàcil de fer. En aquest cas hi falta el 8. Podem continuar amb el quadrat i amb la columna. Molt bé. Veiem que amb aquest, tant per quadrat com per columna, en falta només un. En aquest cas falta el 3. Podem continuar fent la fila. En aquest cas falta el 2. I ja estem acabant. Aquí ho podem fer per columna. Faltaria el 4. I finalment el 6. Podem apreciar que en cap ocasió hem repetit cap número. Sempre hem utilitzat números del 9 sense perdre-ne cap. Anirem una mica més enllà. Ara ens centrarem en que un mateix número pot fer més d'una acció alhora. En aquest cas, el número 2 ens està indicant on va tant a la columna com al quadrat. Podem veure que al quadrat i a la columna hi falta el 2 i hi falta el 4. Si el 2 no pot anar cap dels dos que estem assenyalant, haurà d'anar als altres. I per tant, els que queda, el 4. Molt bé. Ara resoldrem aquesta fila, i la resoldrem de dues maneres diferents. Començarem veient que a la fila li falta el 2, el 6 i el 9. I el primer mètode el farem mirant aquest quadrat. Podem apreciar que a la columna tenim un 6 i tenim un 9. Si a la fila hi ha d'anar el 2, el 6 i el 9, i per la columna no hi pot anar ni el 6 ni el 9, només hi podrà anar el número 2. I podem seguir. Podem mirar el quadrat, veurem que hi ha un 9, així que el 9 no pot anar a aquest quadrat, haurà d'anar a l'altre. I el 6 aquí. Molt bé. L'altre mètode seria, tornaríem a indicar que falta el 2, el 6 i el 9, i veuríem que hi ha dos 9s, un en una columna i un en un quadrat. Així que ja sabem que només pot anar el de l'esquerra. Després veuríem que tenim un 6 a la columna, així que haurà d'anar al quadrat a la dreta i el 2 a l'esquerra. Seguirem aprenent a localitzar números.
Quan tenim molts números d'una mateixa espècie repetits, els podem utilitzar per saber on van els altres d'iguals. En aquest cas, amb aquest quadrat, podem veure que per files i per columnes, el 7 només pot anar a una única posició. En aquest cas, a la cantonada de dreta. El mateix podem repetir amb l'inferior i el superior dret. Molt bé, seguirem comptant fins a 9. En aquest cas, posarem el quadrat marcat en groc abans que posar cap altre número. Mirant files, columnes i quadrats, ho farem. Podem apreciar que l'1 i el 2 el trobem a la fila, el 3 al quadrat, el 4 a la columna, el 5 no el veiem, el 6 a la columna, el 7, el 8 i el 9 al quadrat. Per tant, l'únic número que pot anar al quadre groc mirant files, columnes i quadrats és el 5. Ara començarem la part més difícil del vídeo. Els números invisibles. Analitzarem aquest quadrat. Veurem que hi falta el 2, el 5 i el 6. I també mirarem el de sota, i també ho apuntarem. L'1 i el 5. Veiem que amb els dos quadrats es repeteix un número, el número 5. Es repeteix en els dos casos. I d'haver mirat el quadrat anterior, sabem que el 5 haurà d'anar a la columna central. Això es deu per la forma que fa el quadrat primer que hem analitzat. Si el 5 sí o sí haurà d'anar als 3 del mig, ja no podrà anar enlloc més aquella columna. Així que el quadrat inferior haurà d'anar a la dreta. I l'1, per tant, el que queda per acabar el quadrat. Molt bé, anirem una mica més enllà. Tenim el mateix exemple, però ara el quadrat no està acabat del tot. Ara tenim un 5 que ens mira des de lluny. Farem la fila i farem el mateix. Ara farem petites anotacions per fer-ho més senzill. Sabem que el 5 sí o sí haurà d'anar a un dels dos llocs marcats en verd. Mirem el de sota i ja podem saber. Falta l'1 i el 5 haurà d'anar a la dreta, l'1 a l'esquerra, per la columna. Molt bé. Ara ho realitzarem de manera encadenada. Tornem a mirar el mateix 5. Marcarem el quadrat i mirarem la fila. Amb aquesta informació deduïm que va a la columna central. Mirarem el següent. A la columna central no hi podrà anar, haurà d'anar a la fila central. Mirarem el següent. A la fila central no hi podrà anar, haurà d'anar a la columna de la dreta. El següent. A la columna de la dreta no hi podrà anar, haurà d'anar a la fila central. I aquest ja és més interessant. Amb la informació que tenim ens diu que no pot anar ni a la fila central ni a la columna central. I un cop havem posat aquest, podem posar el que miràvem abans. I continuem. Amb la informació que tenim ja podem posar aquest 5. Aquest també el podem posar amb la informació que tenim. I amb això, el del costat. Finalment podem mirar on va el del mig. Veiem que va a la fila central. I amb això, el primer 5 que hem mirat. Ja el podem posar. Els 5 que queden no podem estar segurs d'on van, perquè ens faltaria informació per saber-ho. Cal recordar que els 5 marcats en verd no estan dins del sudoku, són anotacions que hem fet nosaltres per ajudar-nos. Així que si ens deixen de ser útils, sempre les podeu borrar. Seguirem amb la deducció numèrica. Ens centrem en aquest quadrat. Podem apreciar que hi falta l'1, el 6, el 7, el 8 i el 9. Ens fixarem que el 6 i el 9 estan a la mateixa fila, la superior. Per tant, no hi podran anar. Apuntarem els llocs on poden anar. Són dos, i al ser dos números, i anar exactament als mateixos llocs, sabem que el 6 i el 9 sí o sí ocuparan aquests espais, del dret o del revés. El 6 amunt, el 9 amunt, no ho sabem. La qüestió és que és un espai que teòricament està ocupat, tot i que a la pràctica no ho estigui. A l'hora de mirar el 7 i el 8, tindrem en compte el 6 i el 9 que hem posat abans.
Si un espai teòricament ocupat, el 7 i el 8 ja no hi podran anar. El 7 i el 8 hauran d'anar a la fila superior, esquerra i mig. I amb tota aquesta informació podrem deduir on va el número 1, l'únic espai que li queda. Aquest cas també el podríem haver fet comptant fins a 9, però en molts casos és preferible utilitzar la deducció numèrica perquè és molt més intuïtiu de veure i a part ens pot ajudar en més d'una ocasió. Recordeu que els números marcats en verd sempre es poden esborrar. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Recordeu, qualsevol dubte que tingueu el podeu deixar a la caixeta dels comentaris. Moltes gràcies per la vostra atenció. A reveure!